L'Ajuntament de Gandia posarà en marxa una ordenança sobre transparència i govern obert en menys d'un mes. Així s'ha anunciat en les jornades de transparència que s'han celebrat a la Casa de la Marquesa. A l'acte també han acudit l'alcaldessa de Gandia, la secretària autonòmica de Transparència, alcaldes de la comarca de la Safor i representants d'altres administracions interessats en les mesures implantades per augmentar la transparència del govern municipal. La transparència és la base per a la participació no manipulada. Per què és important això? Això és important perquè els ciutadans tenen que participar dels assumptes públics, però a més tenen que fer-ho tenint les fonts de primera mà, tenint tota la informació. I aquesta informació és la que es presenta a través, en aquest cas, dels portals de transparència i a través també de les sol·licituds d'informació que puguen fer els ciutadans. L'alcaldessa ha destacat les iniciatives de transparència que està portant a terme el seu govern, entre les que s'inclouen la publicació de totes les despeses que es duen a terme a la ciutat per part de l'Ajuntament, el currículum de les persones de confiança del mateix i l'agenda de l'alcaldessa, entre d'altres. La transparència és un element bàsic de governança. Sense la transparència, la ciutadania no coneix el que estem fent i, per tant, s'aplica l'obscurantisme i el dubte. I ja està bé de tindre dubtes sobre el que fem els polítics, en què es gastem els diners de ciutadans i, sobretot, quina és la nostra vida política. Des del primer moment, des del govern de Gandia, hem aplicat la llei de la transparència i hem volgut anar una miqueta més enllà. Vosaltres ho sabeu perquè heu cobert moltes notícies que ha anat fent aquest govern i ha anat aplicant, perquè la transparència no és sols propaganda, s'ha de posar en la pràctica. En menys d'un mes presentarem per al seu debat entre tots els grups polítics, esperem que amb consens i també per a la seva exposició pública, una ordenança municipal de transparència i bon govern que posi per escrit tots els comportaments irreprochables de l'administració pública i ens faça una altra vegada d'Ajuntament exemplar. Estem treballant en una ordenança que serà exemplar en la matèria, referent a tots els municipis de la Comunitat Valenciana i que en un mes volem sotmetre al consens dels grups polítics i a l'exposició pública i que volem també participada en companyia dels membres del govern i també dels altres grups polítics de l'Ajuntament de Gandia. Per últim, s'ha anunciat el debat polític de la proposta, que té com a objectiu implicar la ciutadania en les mesures que es posen en marxa a través d'un consell composat per persones que avaluaran les polítiques de la transparència del govern de Gandia.